Converses al replà de l'Escala, un podcast de les fundacions Habitat 3 i Habitatge Social, un espai per compartir dades, veus i propostes al voltant de l'habitatge. Doncs bon dia, sigueu benvingudes al 5è capítol de Converses al replà de l'Escala. Avui parlarem de pobresa energètica i dret al confort. En aquest capítol volíem comptar amb la presència de 3 expertes. L'Iraide Fernández, que és professora de Sociologia Urbana a la Universitat d'Euskal Herria, la Beatriu Bilbeny, que és metgessa de la família del cap de Drassanes d'aquí Barcelona i membre de la Junta del Col·legi de Metges de Barcelona, i l'Àngels Negre, que és arquitecta i mediadora, i fundadora i membre de Mo Arquitectes. La Bea i l'Àngel sí que són aquí amb nosaltres a l'estudi. Moltes gràcies per haver vingut. A vosaltres. Però, malauradament, l'Iraide avui, per temes d'agenda, ja sabeu que els profes estan amb avaluacions i tancaments, doncs no ha pogut venir fins a Barcelona i no ha pogut estar amb nosaltres. De tota manera, sí que és veritat que la setmana passada vam poder parlar amb ella perquè el que volíem era contextualitzar també des de l'àmbit acadèmic, que és important, saber què és la pobresa energètica i poder centrar una mica la conversa que tindríem avui. Per tant, podem tirar endavant amb aquesta conversa. Pues nada, Iraide, buenos días. Muchas gracias por esta conexión, ¿no? Que nos va a permitir centrar el concepto de pobreza energética, que además es un concepto que ha avanzado mucho, ha evolucionado mucho estos últimos 15 años, ¿no? ¿Qué se considera hoy que es pobreza energética desde el ámbito académico? Bueno, pues en realidad la pobreza energética es un concepto como muy sencillo de explicar, ¿no? Pero que se vuelve muy complejo cuando intentamos ver, por ejemplo, qué consecuencias tiene, cuáles son las razones. Pobreza energética en realidad es pues, la incapacidad que tiene un hogar para acceder a servicios energéticos necesarios para mantener las condiciones de la vivienda adecuadas. Claro, adecuadas es muy subjetivo, ¿no? Luego entraremos en esto, depende mucho del origen cultural, social y de otras cosas, ¿no? Y es verdad que es un concepto que recientemente tiene como mucha atención en la agenda europea, ¿no? Y de repente empieza a aparecer en las estrategias estatales, en los marcos regulatorios, y es verdad también que ha cambiado mucho, ¿no? Hemos ido como desde un problema, la pobreza energética como problema técnico, a casi problema político, ¿no? Cuando se planteaba en Europa por allá por el 2010, era un problema fundamentalmente técnico, que en teoría con 2 o 3 indicadores lo podíamos tener controlado, pero luego el debate se expande, digamos, a lo académico y entonces empezamos a relacionarla ya con la vivienda, con las desigualdades sociales. Luego, como en el 2020 o así, empezamos ya casi a deconstruir lo que habíamos construido, ¿no? Ya a criticar qué es lo que realmente estábamos midiendo con los indicadores tradicionales. Y yo creo que hoy en día ya estamos en un debate o al menos en un enfoque de justicia energética, ¿no? Así, porque no todo el mundo puede acceder en condiciones normales e iguales a las condiciones mínimas para mantener bien su vivienda. O sea, no sé si quieres que entre en más detalle o... No, yo te sigo preguntando porque yo he asistido a alguna de tus charlas y además tú das clases en la universidad y normalmente hablas de 3 dimensiones, ¿no? La de ingresos del hogar, que eso implica poder pagar o no ese consumo energético, el precio de la energía, que eso ya es una cosa aliena al hogar, sino que tiene muchas circunstancias, luego la calidad energética de la vivienda, que esto es un gran hándicap en nuestras ciudades que tienen un parque de viviendas bastante envejecido y construidos con unas normativas que para nada tenían en cuenta todo esto, ¿no? Uh-huh. Pero todo esto es insuficiente ya, como tú decías, y aparecen otras dimensiones, ¿no? que sirven para explicarnos y para poner un poco de blanco sobre negro de la situación que están viviendo muchas familias en este país realmente. Sí, efectivamente. ¿Nos cuentas? Como que... Sí, es verdad, y tampoco quiero decir que los 3 indicadores básicos, digamos, o factores básicos no son importantes, lo son, ¿no? O sea, el precio de la energía es súper importante, ¿no? En 2021-22 hubo una crisis energética que los precios de la energía subieron hasta las nubes y esto tuvo un impacto real. Ahora estamos en otro momento de precios de la energía al alza. Los ingresos del hogar, evidentemente, ¿no? O sea, generan vulnerabilidad no solo aquí, sino en todos los ámbitos sociales, y la calidad energética de la vivienda o la eficiencia energética también, ¿no? Una situación donde precios de la energía alto, ingresos del hogar bajo y calidad energética de la vivienda mala, vulnerabilidad prácticamente asegurada, ¿no?
¿Qué le falta a todo esto? Pues le falta la mirada social, vamos a decir, ¿no? La estructura del hogar, la distribución desigual entre los grupos sociales, ¿no? No todos los grupos sociales tienen el mismo impacto de pobreza energética, el acceso desigual a las medidas y a las ayudas sociales. Luego que la pobreza energética también tiene una dimensión que es súper cotidiana, súper emocional, simbólica. Vamos a decir que si estos tres que tú mencionabas son los factores estructurales, ahí nos faltarían los territoriales y los sociales, ¿no? Los territoriales serían, pues que existe una segregación socioespacial, entonces, pues lo que tú decías, ¿no? Que hay un parque, o sea, va a haber seguramente barrios enteros cuyo parque residencial sea de viviendas muy antiguas o de baja rehabilitación energética o de origen de mala calidad. Entonces, seguramente cuando hacemos intervención en pobreza energética no haya que hacerla en una única vivienda, igual hay que empezar a plantearla territorialmente, ¿no? Como por barrios. Y luego estarían los factores sociales. Y ahí entran un montón de cosas que hay que considerar para, digamos, entender la pobreza energética, ¿no? La situación económica no es solo que haya un salario bajo, es que a veces tenemos empleos precarios, situaciones de desempleo, el régimen de vivienda también, por ejemplo, ¿no? No es lo mismo vivir en alquiler que vivir en una vivienda en propiedad. Una persona en una vivienda en propiedad, pues en un momento dado si se lo puede permitir, puede hacer mejoras a la vivienda. En un alquiler eso casi siempre depende del casero o la casera, no tienes control sobre la factura. Lo mismo pasa con los pisos compartidos, que es como que las decisiones energéticas hay que consensuarlas, dependen del casero o casera. Y luego está el tema del perfil del hogar, por supuestísimo, que no es lo mismo cómo incide la pobreza energética por ejemplo, en hogares monoparentales, en personas mayores, depende mucho del tipo de familia, ¿no? que resida en el hogar. Ujú. Actualmente en España, ¿cuáles son los colectivos más afectados por la pobreza energética? Con los estudios que tenéis encima de la mesa, a ver, yo creo que todos los tenemos bastante claros, pero al final hay que agarrarse a los datos para dar consistencia a todo aquello que ya empieza a ser muy intuitivo y muy claro. Sí, sí. Pues realmente la literatura es además, en este caso lo internacional coincide con lo más local, destaca, digamos, como 4 grandes colectivos que están más afectados por la pobreza energética. El primero y más claro son las personas mayores. Las personas mayores, para empezar, hacen como un uso más intensivo de la vivienda, están más horas en casa, suelen residir en viviendas más antiguas, a veces con baja eficiencia energética y bueno, y una parte importante de las personas mayores que tienen unas pensiones bastante bajas, ¿no? Entonces, pues todo esto hace que en este colectivo se concentre especialmente. Luego estarían los hogares monoparentales, o tal vez deberíamos decir monomarentales, porque están especialmente encabezados por mujeres. Y aquí pues se junta como por un lado menos ingresos disponibles con mayores cargas de cuidado, ¿no? Por lo tanto, mayor vulnerabilidad, digamos, para hacer frente al coste de la energía. Y luego, por otro lado, tendríamos otro colectivo que destaca también sistemáticamente, que es el de la población migrante, ¿no? Que presenta una mayor exposición a viviendas bastante precarias, más barreras de acceso a las ayudas públicas para, digamos, hacer frente a la pobreza energética, con lo cual, pues también tiene mayor vulnerabilidad. Y luego, pues en general, las personas desempleadas o con bajos ingresos que, digamos, tienen una capacidad limitada para hacer frente a las facturas energéticas. Y bueno, y luego ya está el combo, ¿no? O desde una mirada interseccional cuando varias de estas, digamos, categorías interaccionan entre sí. Y coincide madre monoparental, migrante o todas esas cosas, ¿no? Que entonces ya vas Efectivamente, sumando y vas multiplicando, casi no se suma, se multiplica, ¿no? La incidencia de la pobreza energética, que además no deja de ser una forma de pobreza. O sea, no es más que un efecto de la misma pobreza, ¿no? En sí misma. Eh, ¿Cuáles son las consecuencias más grandes de la pobreza energètica? Luego hablaremos con la doctora Bea Bilbeny, que uh-huh. del Col·legi de Metges de Barcelona, sobre los temas de la afectación en la salud, ¿no? Pero Uh-huh. afecta a muchas más cosas. ¿Nos das 4 pinceladas sobre eso? Seguramente la más estudiada efectivamente es la salud, ¿no? Al final, pues vivir en una vivienda fría y húmeda, pues se asocia con, por ejemplo, yo qué sé, pues enfermedades respiratorias, cardiovasculares. Esta es como vamos a decir la obvia, ¿no? Pero efectivamente, como dices, hay otras detrás que también son importantes, ¿no? Por ejemplo,
Y sin ir más lejos, porque también forma parte de la salud, las consecuencias emocionales, ¿no? A veces, a mí misma me pasa, ¿no? Me viene la factura de la luz y no tengo muy claro cuál va a ser la cuantía. Entonces, si tengo problemas económicos, seguramente voy a tener mucha incertidumbre sobre si voy a poder hacer frente o no al pago de esa factura energética. Esto, en algunas situaciones, por ejemplo, donde ya se acumulan deudas, suele generar estrés, ansiedad, y en un marco general pues puede haber un deterioro del bienestar psicológico, ¿no? Las investigaciones apuntan también, por supuesto, al impacto económico. Los hogares afectados que destinan una proporción desproporcionada de sus ingresos a la energía, y entonces reducen el gasto en otras cosas que igual son básicas, ¿no? Al final, a veces hay un indicador que es el impago de facturas. A veces las familias pagan las facturas, pero por pagar esas facturas dejan de, por ejemplo, de consumir más carne o más pescado ese mes, o otras cosas que son básicas, ¿no? Luego estarían, digamos, las consecuencias como más generales, ¿no? Que son las que tienen que ver pues, con la desigualdad social, ¿no? Y es que si vemos que la pobreza energética se concentra más en hogares con menos recursos, estamos, digamos, reforzando, reproduciendo las desigualdades sociales y territoriales que ya existían, ¿no? Digamos, estamos todavía como polarizando más. Y tiene consecuencias también en el estigma, esto es importante, ¿no? Un cierto aislamiento social, una estigmatización, pues porque las personas que están, digamos, afectadas por la pobreza energética pueden sentir, por ejemplo, vergüenza, ¿no? Por las condiciones del hogar, evitar visitas o interacción social. Esto es súper relevante, por ejemplo, para culturas que se reúnen mucho en casa, para las personas mayores que están más en casa, o para climas, por ejemplo, como los de Euskal Herria, donde pues hay muchos meses donde hay mucha lluvia, igual haces actividades más dentro de la casa, ¿no? Y tanto las consecuencias emocionales como las del estigma están muy vinculadas con la vergüenza, y esto también es importante porque esto está también a su vez vinculado con el si me da vergüenza o no ir a solicitar ayudas, bonos, o identificarme como bueno, pues esa persona que necesita ayuda, ¿no? Para pagar la electricidad, y reconocerlo y decirlo en alto. Por lo tanto, tiene muchas y múltiples consecuencias, vamos a decir, ¿no? Sí, sí, bueno, nosotros, por ejemplo, en la fundación, que luego más adelante también habrá una intervención, tenemos a Jesús, que es un asesor energético para las familias, ¿no? Para que puedan compartir con él pues las dudas que tienen respecto a las facturas o lo que sea, pero también una forma de capacitación, porque es verdad que hay familias que vienen de otras partes del planeta que no saben convivir, ¿no? También un poco con los usos y con las costumbres del clima, en nuestro caso, Barcelona Mediterráneo, o Barcelona o Cataluña, ¿no? Pero que supongo que pasará lo mismo la gente que viene a Euskal Herria, ¿no? De que vienen de África, y claro, ¿cuál es la gestión energética de una vivienda que a ellos les viene todo nuevo, ¿no? Entiendo bueno, pues para eso también estamos, para ayudar. Pues no sé si quieres decirnos nada más, Iraide. Bueno, yo y el equipo de Conversas al Rapla de la Escala te estamos muy agradecidas por este tiempo que nos has dedicado. Y nada, esperamos que algún día puedas venir a Barcelona y participar en persona con nosotros. Ay, me encantaría. Muchísimas gracias por la invitación, y también deseando escuchar a los siguientes ponentes, y gracias por el trabajo que hacéis, y muchas gracias por la invitación. Doncs ja heu escoltat a la nostra primera experta. Jo crec que ha posat moltes coses damunt de la taula i ja ha apuntat alguns dels temes de salut. Bé, a Bilbeny, metgessa al cap de Drassanes. Hola. Bon dia, benvinguda. Gràcies. Quins són els principals efectes en la salut mental i en la salut física amb totes de les persones que es veuen afectades per pobresa energètica? I sobretot, a veure si ens pots fer 5 cèntims més, no?, sobre els que ja apuntava l'Iraide, que són més vulnerables, no?, que són la gent gran i els nadons i els infants, no? Com els afecta? Val. Bueno,
Gràcies per aquest espai. És molt important parlar de la pobresa energètica per nosaltres, pels metges, i en els últims anys cap aquí especialment, d'acord? Perquè, com sabeu, amb la crisi climàtica, les condicions climàtiques de la nostra ciutat de Barcelona cada cop són més extremes. Els hiverns no és que siguin especialment durs, però bueno, sí que hi ha alguns dies puntuals de temperatures fredes o molt fredes, però sobretot on tenim més problemàtica és als estius, amb les onades de calor que estem tenint els últims anys, no? I això és una cosa que ens preocupa, i al Col·legi de Metges especialment, i jo particularment, que faig guàrdies i vaig als domicilis i així, pues, és dramàtic. O sigui, és una cosa que jo crec que no se'n parla prou, no? Llavors, que tinguem aquest espai ho agraïm molt. Aviam, revisant una mica aquesta temàtica, que hi ha molta bibliografia publicada i hi ha molta evidència, una mica on em referiré ara, us donaré dues dades només per situar una mica el context de la problemàtica. L'OMS parla de que a Europa s'estima, evidentment, unes 100.000 morts. Són moltes morts. A l'any. I aleshores, sobretot en relació amb les condicions inadequades de vivenda, i aleshores parla de que, són les xifres que dona l'OMS, de que a Europa s'estima que 50 milions de vivendes no poden fer front a les despeses energètiques per mantenir unes bones condicions de la vivenda, i contextualitzant a nivell d'Espanya ho ha xifrat amb 6,8 milions. Per tant, 6,8 milions d'habitatges a Espanya no poden fer front a les despeses energètiques amb el que això implica de condicions inadequades. Per tant, són xifres molt altes, crec que hem de ser-ne conscients, no? Una mica per contextualitzar, o almenys amb les xifres que es mouen a l'OMS, suposo que poden haver altres fonts que donin xifres diferents. L'OMS parla de que com a mínim a l'estiu hauríem d'estar entre 23 i 25 graus, més o menys, i a l'hivern entre 21 i 23. A un mínim de 18 graus, sobretot el que més afectaria a la gent gran, com dius tu, i als nadons. Per tant, en què afecta la salut de les persones? Pues, òbviament i lògicament en moltes coses, no? Perquè no poder fer front a despeses energètiques, sobretot a nivell d'electricitat i així, implica no disposar de llum suficient, no? És a dir, avui en dia a Barcelona parlo, hi ha vivendes que no disposen de llum. Això vol dir moltes vegades no disposar evidentment de calefacció, d'aparells aire condicionats, o moltes vegades disposar només d'un petit ventilador, però que el puc connectar només una estoneta perquè la despesa energètica que em suposa és molt alta. Per tant, hi ha vivendes que tenen aires acondicionats però que no els fan servir, o que els fan servir molt pocs minuts al dia, i hi ha vivendes que no disposen, evidentment, d'aire condicionat, que és un luxe, sí que tenen algun ventilador però que tampoc el fan servir. I després hi ha vivendes que no tenen res. Després, evidentment, afecta el fet de tenir electrodomèstics o no. Hi ha vivendes que no tenen nevera, jo he anat a vivendes que no hi ha neveres, que no hi ha rentadores, no hi ha electrodomèstics. Òbviament també implica poder carregar mòbils o poder carregar dispositius. Si tu no pots carregar el teu mòbil, doncs la gent el que fa és haver-se'n d'anar a espais de bars o de cafeteries o biblioteques per carregar. I després, evidentment, afecta també a la cuina. No? Jo no puc cuinar, jo he anat a moltes vivendes on la gent no cuina perquè no hi ha electricitat, no hi ha gas. Val? Per tant, acabo tenint una alimentació molt més precària, perquè si no em puc cuinar, doncs la gent acaba agafant menjars preparats o aquests tipus de menjars que no són gens saludables, com són els ultraprocessats o pans o entrepans a totes hores, etc. No? Per tant, unes condicions de pobresa, sobretot en referent a l'electricitat, perquè l'aigua potser, afortunadament, no es veu tan afectada, no?, en quant a les vivendes, tot i que he anat a alguna vivenda que tampoc no tenia aigua corrent. I després, com repercuteix a la salut de les persones? Bueno, això està com molt establert ja, i a nivell internacional ja està molt publicat, amb diferents aspectes, val? Com podeu imaginar, per exemple, amb aspectes relacionats amb l'aire, amb les persones que tenen problemes respiratòries, persones que tenen malaltia pulmonar obstructiva crònica, el que s'entén per bronquitis crònica, no? Que és moltes vegades en relació amb el tabac, molta gent que fuma té aquesta patologia, o molta gent que té problemes d'asma. En el moment en què jo no puc ventilar el meu pis perquè no tinc una capacitat de ventilar, o perquè
fa tantíssima calor que no puc obrir les finestres o el que sigui, o no tinc un accés, doncs això es veu molt més afectat, no? Després afecta molt, per exemple, les persones que no poden fer un seguiment bo de la seva alimentació perquè no tenen nevera o perquè no poden cuinar o perquè, etc. Evidentment, a malalties metabòliques com fonamentalment la diabetis mellitus, no? Que ve molt relacionada amb l'alimentació que fem. I després les malalties cardiovasculars també es veuen molt afectades perquè us explico que la hipertensió, per exemple, que és una malaltia cardiovascular molt freqüent i que pot comportar molts problemes, ve molt relacionada amb la pressió atmosfèrica, no? En èpoques en què estem amb pressions atmosfèriques molt baixes, es modifiquen molt les xifres de tensió i aleshores la gent es veu molt alterada per això, i a l'inversa, no? L'hivern, per exemple, quan fa fred, les tensions pugen molt i les persones poden tenir pics hipertensius, i si no tinc unes bones condicions a casa meva perquè la temperatura és molt baixa, es donen pics hipertensius i molt pitjor control de la hipertensió, com la qual vol dir que persones que tinguin cardiopatia isquèmica, és a dir, angines de pit o que hagin patit infarts, tenen molt més risc de que hi hagi una crisi, en aquest sentit, val? També s'ha vist que afecta, per exemple, evidentment, a les dones gestants. Com no us podeu imaginar, no? Com afecta el desenvolupament del fetus, i inclús hi ha alguns estudis que diuen que això té repercussions a nivell del desenvolupament després del nadó, però inclús a llarg plaç, no? És a dir, que aquelles mares que han viscut una gestació amb situacions inadequades de la vivenda té conseqüències després en aquests nadons i en aquests nens. En el seu desenvolupament pontostatural i altres coses, Per tant, poden néixer amb algunes malalties ja des del primer dia? No et diria tant malalties, però sí més tendència a tenir dificultats en l'embaràs, o ser nens amb baix pes, o tenir algun tipus de dificultats en la infància. Concretament, i ara ja ens centrem més focalitzat, hi ha hagut un estudi que és molt interessant, que és de l'Agència de Salut Pública de Barcelona, juntament amb la PA, la Plataforma d'Afectats per la Hipoteca. Van fer un estudi una mica contextualitzat més a Ciutat de Barcelona, sobre quines repercussions havia tingut en la salut aquestes persones que estan en situació d'inestabilitat habitacional. Sí que és veritat que a vegades no té per què haver pobresa energètica, però moltes vegades va lligat, no? Si jo tinc una vivenda inestable en el sentit de que m'han de desnonar o tinc una situació que estic d'ocupa o una cosa així, doncs evidentment això afecta molt a la salut de les persones, no? I moltes vegades també afecta la pobresa energètica, perquè si jo no puc fer front al pagament del lloguer, probablement ja no estic pagant la llum o el gas, no? Ja fa temps. Aleshores vam veure molta taxa d'afectació a la salut mental en quant a síndromes depressius i d'ansietat, no? Una mica el que ens comentava ella abans, augment i molt mal control de la hipertensió. Inclús també es parla d'afectació, i això és una mica per mi greu, però és així, en quant a augment de les taxes de maltractament infantil. Val? És a dir, en el moment en què hi ha unes temperatures en les vivendes que afecten molt i que generen molta irritabilitat i molt malestar, per definició, si jo estic molt més irritable, estic molt més cansat, estic molt més ansiós, no descanso bé, no he dormit, no? Les meves situacions econòmiques són molt precàries i per tant això ja em comporta un molt estat d'ansietat i molta irritabilitat, doncs potser, malauradament, de les primeres persones que ho reben, és el més vulnerable a casa, que és probablement el nen, no? I augmenten les taxes de maltractament. Val? Per tant, i només per acabar una mica de contextualitzar aquesta dada que això s'ha publicat en una revista científica d'altíssim impacte, molt important, que és la revista Nature, i es va publicar a l'agost del 24. Val? Per tant, és un article força recent i força actual, i en aquest article es publicava que es va relatar que en el 2023 en el sud d'Europa, sí que és veritat que no és el mateix, no? Les condicions climàtiques del sud que del nord, estem parlant de països del sud, imagineu-vos els països més mediterranis, en el 2023 s'estimava que hi havia hagut 47.700 morts en el sud d'Europa, en èpoques d'onades de calor. I direu, això és una barbaritat de xifra. Jo, la meva experiència personal, amb les guàrdies que jo faig durant les èpoques d'estiu, que jo vaig als domicilis, jo treballo com al 061, no? Quan truques perquè no trobes bé, anem als domicilis. L'índex de persones, sobretot grans, que viuen soles o amb una altra persona, però sobretot gent gran, en vivendes amb situacions inadequades i per tant amb pobresa energètica, amb les onades de calor, els graus que quan entres al domicili, que són insuportables, la calor que fa, la humitat i tal, la quantitat de persones que estan en situació de deshidratació,
perquè la gent gran, a més, normalment no té la sensació de set, llavors no veuen gaire, més la temperatura ambiental que hi ha, que és horrorosa, més que moltes vegades fan diürètics per les seves patologies cròniques i, per tant, orinen més, es produeixen unes situacions de deshidratació gravíssimes, amb insuficiències renals, que són un procés molt greu renal, que has d'enviar les persones a l'hospital, que a vegades ingressen a la UCI i moltíssimes vegades acaba en situació de mort. Per tant, és gravíssima la situació de pobresa energètica, sobretot ara per països mediterranis en èpoques de calor. Déu-n'hi-do, aquestes xifres, fan una mica de feredat. Escolta'm, la pobresa energètica també dificulta tractaments a casa, sí, no? Exacte, això és una cosa que potser no hi caiem prou, però hi ha alguns tipus de tractaments que són molt específics, és veritat que no afecten a moltíssima gent, però la persona que els necessita per ells són vitals, no? Com per exemple, els diabètics necessitem guardar la insulina a la nevera, no? Jo tinc pacients que no tenen nevera o que no tenen electricitat i aleshores ens demanen, o bé no els hi pots donar insulina, cosa que és molt greu per un diabètic, o bé són persones que han de buscar una alternativa, que algú els hi vigili, o sigui, algú els hi guardi la insulina, o inclús alguna vegada l'hem hagut de buscar alguna alternativa, no? Però, vull dir, situacions o sigui, medicacions que necessitin de refrigeració, no? O alguns inhaladors, per exemple, amb gent amb problemes respiratoris, o ja no diguem, per exemple, gent que necessita oxigen domiciliari, no? Que són unes maquinàries que van connectats a l'electricitat i si hi ha pobresa energètica important no poden tenir l'oxigen domiciliari, o les TPAPs, que són màquines que es connecten durant la nit per problemes d'apnees del son i de més, que també són elèctriques, o hi ha situacions molt més greus de diàlisi, que hi ha vegades que són diàlisis que es fan a domicili, amb gent que té insuficiència renal terminal i que necessita la diàlisi per viure directament, o amb gent que necessita bombes de perfusió, que són com unes medicacions que s'administren a nivell endovenós, en situacions, doncs, per exemple, pacients terminals o pacients que necessitin una dosificació endovenosa que també va connectat a l'electricitat, no? O sigui, són casos que no són molt, molt habituals, però que quan els necessita la persona realment són vitals per la seva salut. Ja una mica breu, perquè sembla mentida com passa el temps, Bé, quin és el paper dels equips sanitaris? Sí, bàsicament i molt resumidament, com hi ha tota aquesta problemàtica i els metges cada cop en som més conscients i ens alerta més, jo crec que el nostre paper sobretot ha de ser de radar, d'alertar, no? És a dir, quan detectem aquesta situació que posa en risc a les persones més vulnerables segur, però a totes les persones la seva salut, hem d'alertar, no? Nosaltres tenim una eina que és poder fer un informe que el CatSalut ja ens té, bueno, ja tenim la manera de fer-ho, que és un informe de vulnerabilitat energètica, de manera que si una persona, per exemple, no, fa servir insulina o fa servir oxigen domiciliari o necessita fer diàlisi, etc., jo com a metge puc fer un informe de vulnerabilitat i llavors representa que aquestes persones no se li tallaria el subministre d'electricitat o no se li tallaria, no? I aquestes persones també, nosaltres com a radar també hem d'informar que hi ha persones que poden demanar el bo social, no? Que molta gent no n'és conscient i a vegades també ser conscients d'això i informar també és una bona eina. I així i tot, malgrat puguem fer tots aquests informes, si arribem a un domicili o si detectem alguna situació de vulnerabilitat, doncs ser conscient que aquesta persona necessita una ajuda i nosaltres el que fem sempre és derivar a treball social i a serveis socials del barri, no? Treballem íntimament en relació i coordinació amb serveis socials, sobretot perquè, evidentment, moltes situacions d'aquest tipus afecten clarament a la salut, no? I, per tant, és indispensable aquestes persones que tinguin un assessorament per part de serveis socials. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. No són dades per estar gens contents ni orgullosos, fan una mica de por. Gràcies, Bea, per fer-les en aquest temps que tenim. Sí, perquè a vegades ens estaríem aquí hores xerrant, oi? Però que jo crec que ens has ubicat molt bé amb la situació d'aquestes persones i d'aquestes famílies. Ara passarem un testimoni, el testimoni de l'Ester, ja sabeu que és costum aquí a Converses. L'Ester és llogatera d'un pis d'inclusió social, és un àtic. L'Ester vivia allà amb els seus 2 bessons, viu de fet, fins d'aquí uns dies, que ha tingut la sort que li ha tocat un pis de protecció oficial, està supercontenta, i se li va posar calefacció i ventiladors al pis, no? I ella ens explica una mica què va suposar per ella, òbviament amb acompanyament per poder-los utilitzar de la millor manera possible, què va suposar per ella aquest canvi. A l'hivern fa un fred brutal, molt, molt, molt fred. És als extrems. A l'hivern mores de fred i a l'estiu de calor. I la calefacció nota moltíssim, és superagradable, perquè està superbé. Pues ara els ventiladors, clar, està més fresquet a casa i és més agradable dormir, sobretot a l'hora de dormir, és molt més agradable.
que tenien problemes per dormir i era molt desagradable. Molt enganxós, moltíssima calor, no podies dormir, no agafaves la son. I el meu bessons ara, clar, estan més sans, no es posen tan males com abans. Clar, amb la calefacció i això és més calentet al pis. Veiem que a vegades petits canvis, si estan ben acompanyats, són poderosos, no? Però aquests canvis han d'anar acompanyats de capacitació, no? Perquè de cop posem una calefacció, posem uns ventiladors, un aire condicionat, i això s'ha de saber utilitzar, sobretot si a més vas justet de recursos, no? Llavors aquí és molt, molt important el paper de l'assessor energètic, i per això hem estat parlant amb en Jesús Moix. El Jesús és assessor energètic del projecte Prometeu a la Fundació, i ens explicarà una mica quina és la feina que fa ell i aquest acompanyament, no?, que fa amb les famílies que estan vivint situacions de vulnerabilitat. Doncs la feina d'assessor energètic és, abans de res, establir contacte amb la família, guanyar-te la seva confiança, no? I detectar quins són els punts que creus que necessiten optimitzar, no? I llavors el punt més complex no és aquest, sinó és ajudar-los a realitzar aquestes accions, no? Llavors aquest seria el punt així que necessiten més suport i estar més a sobre guiant-los, bàsicament. Sempre distingim dos punts, que són un que és el de contractació i l'altre el d'usos, no?, i dels electrodomèstics, l'eficiència energètica de les pròpies instal·lacions. A nivell de temes de contractació, que ens centrem molt en l'aspecte dels tràmits del bo social i les barreres i dificultats aquí que trobem, sobretot a nivell burocràtic, no? Aquest és el punt principal que ens trobem, no? I després, amb el tema dels usos energètics, que la gent entengui de casa seva què és el que més està consumint, no? Això és el que intentem explicar, detectar-ho, no? Ens fixem a través de les factures, veus els perfils de consum. A partir d'allà pots concretar en cada cas, no? Ho veus molt genèric, però ja detectes si hi ha pics de consum a l'estiu o a l'hivern, no? Comencem per aquí, perquè és on es produeixen els màxims consums, no? Llavors, per tant, podem estar parlant de temes de climatització, no? Calefacció, generalment, no? Anem a mirar quines pautes segueixen a l'hora de fixar les temperatures de consigna, no? Els horaris d'usos, sobretot, i després hi ha més, en general, al llarg de l'any, tot el que són regulació de temperatures d'electrodomèstics. O sigui, per exemple, la nevera, fer un canvi, no?, de temperatura entre hivern i estiu. A les rentadores i rentavaixelles, fixar-nos en aquests programes d'usos, però la temperatura, no? No cal rentar a 60 graus, per exemple, si ja funciona en 30, no? Això sí que hem d'incidir. Doncs bé, jo crec que fins i tot això ens serviria molts a nosaltres, a vegades, com utilitzem a casa els electrodomèstics. És veritat que, a més, el Jesús té una eina molt important als pisos, que és que alguns d'ells, uns quants, estan sensoritzats i sabem en cada moment quina temperatura hi ha, quina humitat hi ha i quina càrrega de CO2. Llavors, a través d'aquestes eines també és molt fàcil saber si ventilen, si no ventilen, allò que parlava l'Iraide, no?, de la vergonya, no?, de dir, és que aquesta família porta una setmana a 10 graus a casa i ningú ens ha dit res, no? Doncs poder fer intervencions també respectant una mica, no?, la vergonya o l'estat personal, no?, d'aquella família. Àngels, crec que ja hem quedat clar que el del confort i estar a gust a casa és bàsic. Quin és el paper, l'Àngels, ja com us hem dit al principi, és arquitecte. Quin és el paper dels arquitectes en tot plegat? Bueno, de moment, un privilegi estar aquí amb tots aquells acompanyaments tan ben informats i tan sensibilitzats, sobretot, perquè moltes vegades els temes de pobresa, però socials de qualsevol abast, tenen molt a veure amb la sensibilitat que tenim la resta. Vull dir que això sí que és important com a professionals, em refereixo. Jo crec que he sentit fins ara, abans deixa'm dir-me, perquè és que m'ha semblat molt interessant, crec que podríem concloure que el confort no és un luxe. És a dir, el confort és un benestar, però no un luxe. No és algo que algú no es mereixi. Qualsevol persona es mereix el confort. Per tant, a partir d'aquí, perquè ara estava parlant el Jesús i deia, clar, és que fins i tot com han de fer servir un rentaplats. I jo pensava, segur que molta gent sent això i pensa que això és un luxe. No. Un rentaplats estalvia molta aigua. Molt diferent que rendís els plats a mà.
sobretot si tens l'aixeta oberta. És a dir, que aquí comencem a entrar en temes de control de l'energia, no? És a dir, el paper dels arquitectes, jo crec, i amb aquest entorn que estem aquí ara parlant, diríem que socialment la pobresa és la causa, la conseqüència és la malaltia, no? I el mitjà potser és la llar. La llar, i no parlo de la casa, diguéssim, de l'habitatge, sinó intento explicar que la llar és algo més perquè el que fas és el refugi que els arquitectes hem après a construir a partir de la cova, diguéssim, que ens hem espavilat per intentar aprendre i fer-ho millor. El que hem de pretendre, i pretenem, generalment, no és només construir una capsa, sinó construir un espai on, a més, s'hi pugui viure i s'hi pugui viure bé. Per tant, una de les tasques que tenim és aquesta que sembla òbvia, però que quan veiem les conseqüències no és tan òbvia. Està formada per molts elements. I això té a veure tant des del que seria l'obra nova, és a dir, els edificis nous, que ja tenen aquesta sensibilitat també per normativa, però sobretot per, lligant amb el que la Bea deia, tot aquest parc d'habitatge, diguéssim que seria un habitatge de molt baixa condició o fins i tot de l'infrahabitatge, que és el que també ens trobem moltes vegades quan anem a fer inspeccions i ens trobem habitatges que hem de també fer una alerta per poder avisar serveis socials de que hi ha gent que està visquent en un soterrani que no té ventilació. Llavors dius, a veure, és que què vol que li expliqui d'eficiència energètica? Si és que això no és un lloc perquè les persones visquin. Aleshores, el paper, jo crec que de l'arquitecte és intentar corregir en la mesura de lo possible i jo crec que des de la lògica senzilla, no fent floritures, no intentant fer alardes, sinó senzillament amb els mitjans que tens i sobretot tenint en compte a l'entorn en el que estàs treballant, les solucions que pots aplicar aquí no són les de Finlàndia, les que tens aquí no són les de Vietnam, no estàs en una casa a Palafito que està viuen en un riu, és a dir, les condicions són totalment diferents i els mitjans, els materials tradicionals dels que disposes solen ser elements senzills que et permeten poder fer intervencions que no s'escapin de la possibilitat econòmica, del que es pot fer a dintre dels habitatges. Jo diria dels edificis. Arreglar un habitatge tens uns mitjans però relatius. Jo crec que quan és més fàcil i més productiu és quan pots incidir en l'edifici en general. I ja no parlem del que deia l'Iraide, de que moltes vegades el que has de fer és intervenir en un barri. Temes de ventilació, temes d'accessibilitat. Ella parlava, per exemple, de la gent que es troba malalta, que no té instal·lacions perquè que no li arriba la llum i el gas perquè no se la pot pagar, i tota la gent que no pot sortir de casa perquè no té ascensor. Això normalment afecta molt a la gent gran. Si ets jove i tens canalla, doncs mira, te'ls pots carregar i tens força, no? Però la gent gran queda atrapada, com en una presó, a més de baixes condicions. I que tot plegat es va com complicant, no? Aleshores, jo crec que el que podem fer els arquitectes és fer servir el sentit comú, però sobretot acompanyats. Clar, nosaltres no tenim poder, necessitem serveis socials, necessitem les entitats públiques perquè puguin col·laborar i al final fer un treball d'implicació general. Això és una trama que treballa junta, no es pot fer sol. Perquè això que deies de les escales i la gent gran ho vam parlar amb el darrer capítol que vam parlar d'habitatge sènior, no em vull equivocar, però crec que parlàvem més de 700.000 persones en aquests moments a Espanya que no podien baixar soles al carrer i que no tenien ascensor per fer-ho, no? Llavors la complexitat és important. No, però el 70% del parc d'habitatges aquí a Catalunya és anterior al 1980, que és quan comencem a tenir aquestes normatives, no? Una mica pensant en que siguin més eficients i tal. Per tant, tenim molts pisos per rehabilitar, perquè hi ha prou feines, podem construir. Jo crec que, evidentment, no estem construint el que cal, ni a la velocitat que cal, això és evidentíssim, però també hem de rehabilitar aquests habitatges, perquè hi viu gent. Com ho fem? Perquè ara parlem... Quins criteris? Tu deies senzill, no? Rehabilitació, s'està sentint parlant de bioconstrucció, de nous materials, però no sempre això és possible, perquè el propietari no té els diners, no?
O perquè la mateixa estructura de la finca o del pis no ho permet, no? Clar, aquí... és que jo crec que aquí hi ha una feina important de les entitats públiques perquè es dificulta molt fer una actuació on tens, per exemple... és a dir, fer una intervenció en una comunitat de propietaris en un edifici té uns costos importants. El primer que has de fer és reparar el que estigui molt malmès. Si té una esquerda o té un problema estructural perquè té unes bigues que estan afectades, doncs el primer que has de fer és construir la seguretat. El pas següent és l'estalvi, o sigui, les actuacions passives. Les actuacions passives són aquelles, per exemple, perquè tothom ens entengui, si tu tens fred et pots posar un jersei. Si tu tens fred pots encendre la calefacció. Però si tu et poses el jersei i amb això ja en tens prou, no consumeixes. Si tu tens una casa que ja té jersei, si tu tens un habitatge que ja està abrigat, tu no necessites posar-te, o sigui, encendre la calefacció perquè ja està abrigat. I que això seria una actuació passiva en un edifici. És a dir, els aïllaments, els tractaments de les finestres, les cobertes aïllades, etc etc. Això és un element important, perquè si fas això, la demanda energètica baixa molt. I aleshores, immediatament, tu t'acabes de tornar més ric, perquè necessites menys, perquè gastar menys diners. Exacte, però no sempre és possible, no? Però no sempre és possible. Perquè parlàvem de... Ara, jo sé que en castellà és trasdosados, no sé si en català... Trasdosats, però fantàstic. Doncs mira, una cosa més que hem après. A vegades, quan vam trucar per dir-te vine a parlar amb nosaltres, que volem comptar amb tu, ens deies, clar, però és que no els puc posar perquè llavors són unes parets que es posen per l'interior de la casa i de cop aquella habitació és més petita, llavors... Clar. No em permet l'habitatge, la normativa em diu que allò deixa de considerar-se una habitació i per tant no hi pot dormir ningú dins, no? I perdem la funcionalitat de l'habitatge, que és que hi dormi gent, hi visqui gent. Exacte, és que al final és un juego de bolillos, no? Que no sempre pots tenir una solució, és a dir, el que has de posar és una mica d'imaginació també, és a dir, si tu pots posar el que posem ara, aquests sistemes d'assat exterior, és a dir, que fem un abric, fem un aïllament exterior, això permet que la casa quedi compacta, diguéssim, i a més tots els elements que són transmissors del fred cap a l'interior també queden abrigats, amb la qual cosa no es traspassa, no? Però clar, quan tu arribes, per exemple, a un habitatge a planta baixa, tu no pots ocupar una part de la vorera perquè has crescut el teu edifici, per bé que a partir de la planta baixa sí que es pot fer perquè la normativa ja ho permet, les normatives municipals han acceptat que tu creixis el volum del teu edifici per millorar aquesta eficiència energètica, però en planta baixa no ho pots fer i l'única solució que tens és anar amb un trasdossat, és a dir, amb un doblat de paret en el qual tu poses aïllament i després una capa de pladur, normalment, que és la que et fa, com si diguéssim, de la paret que tu veus, no? Clar, això està bé, però tens un límit, perquè quan vas empetitint l'habitatge per dintre, un habitatge que ja potser és més escadusser que una altra cosa, i tens poc espai i has de tenir en compte aquests elements. Si després no hi cap al llit, jo què li estic fent a aquesta persona? O sigui, li estic complicant la vida. Aleshores, potser puc, i aquí entrem en fer intervencions ja una mica més sofisticades, potser puc buscar un material que no sé tan senzill, sigui tingui uns efectes més importants, encara que sigui més car. Doncs potser en aquella planta baixa ens haurem de gastar una mica més de diners per fer servir aquests materials més sofisticats. Això és un tema de... equilibri en cada moment. Brutal, en cada moment. Però has introduït una cosa que és molt interessant, no? I és que clar, moltes d'aquestes intervencions parlaven l'Iraide de barris, no? de finques, però aquesta comunitat s'ha de posar d'acord i ha de tenir la capacitat de finançar, i estem parlant de barris que de per se ja són vulnerables. Vull dir, perquè tots coneixem aquests barris que totes les edificacions són antigues, fetes amb productes de mala qualitat, i per tant tota la comunitat s'ha de posar d'acord i ha de tenir un fàcil accés als ajuts, no? I jo sé que tu això també t'hi has trobat, no? De dir com es gestiona això i que els hi podem demanar a les administracions, perquè ara tot just també l'Ajuntament de Barcelona ha tret unes ajudes, però són per pisos, perquè tu et facis en el teu pis, no? I a vegades la intervenció no pot ni ha de ser en un pis, sinó que ha de ser tota la finca.
Com ho podem millorar, això? O des de la teva expertesa, que diries que... Nosaltres hem participat en programes que ja s'han engegat fent precisament aquestes actuacions en barris que estan bàsicament deteriorats, perquè és el que dius tu, s'han construïts en un moment de molta quantitat de vinguda de gent, en un moment en què es necessitava molts habitatges i es construïen de qualsevol manera. I dic de qualsevol manera perquè alguns tenen un tipus de materials en una planta, a la planta segona tenen un altre tipus de materials, es construeixen de maneres diferents. Jo a vegades penso que és el que robaven per la nit i ho feien servir per construir de dia. Us ho dic de debò. Però aquesta actuació el que fa és que, diguéssim, requereix que hi hagi a darrere una entitat pública que sigui capaç de donar seguretat al que fa la comunitat, que l'acompanyin els tràmits, perquè normalment els tràmits són dramàtics. O sigui, és dificilíssim que gent que ja normalment no tenen un nivell tampoc cultural ampli o són molta gent de diferents procedències que per parlar, per exemple, amb una família xinesa havíem d'estar treballant amb un mòbil traductor d'una filla que sabia anglès, que llavors... doncs has de fer el que pots, però clar, això no és una facilitat, és una dificultat. Clar, explica-li a aquesta persona que pot demanar un crèdit amb unes condicions determinades, amb un banc que li està portant una entitat pública que dona respalt. Això és difícil. Per això, les entitats públiques ben organitzades poden fer molta feina, per exemple, sent ells els que subvencionen o els que gestionen aquest crèdit. La capacitat de devolució s'ha fet en alguns casos incorporant, degut a la pobresa, incorporant el cost, és a dir, el deute que se li hauria de tornar a l'entitat, incorporar en el registre de la propietat que tenen i acumulant aquella despesa com una càrrega que tindran en el moment en què transmeteixen aquell habitatge, perquè han mort i els han donat els fills, perquè, clar, gent molt gran tampoc té possibilitats de demanar un crèdit, entre altres coses, perquè no els hi donaran. I perquè estan visquent d'una mini-pensió que tot just els hi arriba per sobreviure. Sí. Aleshores, però és que hi ha gent que no té una feina fixa. Per tant, aquí tampoc tenen possibilitat de tenir cap ajut. Hi ha gent que, entre tots, potser arriben a una quantitat molt petita. Si ja tens diners i pots demanar-ho, pots demanar un crèdit, que sigui un crèdit ajudat, o sigui, amb una part que no s'hagués de pagar, però podries demanar-lo. Però hi ha gent que ja té un deute. Aquesta gent tampoc ho poden demanar perquè no els hi donen. Aleshores, com que la casuística és tan especial i, a més, en una comunitat hi ha gent que tot plegat deixa de pagar, els impagats són una càrrega futura per a la resta de veïns que, com n'hi hagi 3, ja se'n poden anar perquè hauran de vendre els pisos. Aleshores, aquesta complexitat que es dona perquè normalment hi ha aquesta... Una cosa que els habitatges siguin senzills i l'altra que també la gent tingui aquesta situació de vulnerabilitat fa que l'acompanyament, el paraigües d'una entitat pública sigui bàsica perquè tot això funcioni. I això es pot fer perquè s'ha fet. O sigui, el Consorci Metropolità de l'Habitatge ha estat treballant en aquest programa, nosaltres hi hem participat i això es pot fer. El que passa és que, clar, això té uns costos i una implicació, o sigui, unes ganes d'impulsar-ho, que moltes vegades la dificultat que també les entitats tenen per fer-ho fa que no puguin tirar-ho endavant. Fons New Generation, ajudes europees, tot el que vulguem, però al final, clar, són molts habitatges. No ho hem pogut aprofitar tot el que haguéssim volgut, segurament, no? Jo crec que s'ha aprofitat molt, però és que la feina és molta. Ja, sí, no, en tenim molta de feina. És que la feina és molta. Àngels, ja de forma breu també, per anar podent acabar, la diversitat de persones que han vingut a viure al nostre país també fa, ho deia l'Eiraide, no? I ho comentàvem, venen d'altres països, d'altres climes, d'altres habitatges, no? Per tant, sí. Com podem adaptar, o sigui, com podem treballar, no? Que una persona que ve de l'Àfrica o d'Àsia i arriba a un habitatge que possiblement és molt diferent al que ell tenia, com ho podem treballar això des de l'arquitectura? O és complicat ara per ara a nivell tècnic i és un tema més d'acompanyament més social? Jo crec que un habitatge nou és d'acompanyament social, és el que deia el Jesús, és un tema de com explicar-los com han de fer servir el que se'ls està ofertant.
Això nosaltres ho hem fet amb la Fundació perquè hem tingut l'oportunitat de treballar amb vosaltres i de fer-ho, i sabem que hi ha sistemes o espais que són bastant sofisticats i que no tothom els sap fer funcionar, però se'ls pot ensenyar, se'ls pot acompanyar. Però, sobretot, en els habitatges que ja són existents, això és més complicat, perquè no tots tenen les supercondicions que serien ideals, no tots tenen la possibilitat de fer una ventilació creuada, però si jo arribo, i això ens passa, a fer una inspecció i em trobo amb una mare que és pakistaní i que té una nena que està amb una bronquitis i quan moc els mobles me n'adono que està ple de fongs totes les parets, li pego una bronca, li dic que faci el favor de ventilar allò 3 vegades al dia. No, és que hace mucho frío. No hace mucho frío, no hace mucho frío. Ventila. I a vegades en aquestes situacions, perquè jo m'hi trobo molt amb pacients meus al Raval, no és només la voluntat de la persona, que sí que és veritat que li has d'explicar que ha de ventilar i de més, sinó que tenen molta dificultat amb la propietat. Ells es queixen i les propietats dels pisos, que moltes vegades també són contractes molt precaris o són contractes totalment il·legals o són contractes verbals, no? Hi ha situacions de molta clandestinitat en aquestes situacions i moltes situacions d'amuntegament. No sé si t'has trobat o no, l'hacinamiento, és a dir, l'OMS defineix que quan 3 persones dormen juntes en una habitació, més de 3 es considera amuntegament. Nosaltres tenim pisos absolutament petits on hi viuen 10-12 persones, no? I també es dona el fet de les cames calientes, no? La famosa habitació en la que jo puc dormir de nit i tu dorms de dia, no? Aleshores, a vegades no és només un tema d'explicar, que també els hi pots explicar, sinó que moltes vegades les propietats no escolten o no fan cas o no responen, no? I hi ha situacions, com dius tu, quan hi ha nens i hi ha persones malaltes que clarament es veuen afectades per les males condicions de manteniment, no? d'aquests pisos antics i mal ventilats i amb moltíssima humitat i amb unes condicions que ells no són capaços de canviar. I a vegades higienitzar-ho també. O sigui, a vegades explicar-los doncs, que si agafen aigua amb lleixiu i freguen la paret, tens amb un raspall. Això marxa, tornarà a aparèixer perquè és un tema de condensació i normalment és impossible que això, si no fem una intervenció més profunda, no es podrà resoldre, però si més no, aquells fongs no hi són. I allò no és el que estan respirant les persones que estan visquent allà dintre. Llavors, això és una operació senzilleta, que no necessites masses coses, la lleixa encara és barata, i llavors es pot fregar, no? Vull dir que ja sé que no és la solució, ja sé que no és el paper directament de l'arquitecte, però també el fet del manteniment també sí que és un paper molt important que els arquitectes hem d'explicar, i per això ara es fan tant els llibres de manteniment, els llibres d'edifici, fins i tot quan es fa una rehabilitació, es fa un llibre de manteniment per explicar com has d'intentar fer servir tu a l'edifici i controlar si tens una entrada d'aigua, tens una humitat, com intentar aturar-ho el més aviat possible per evitar danys majors, però perquè aquella humitat no és bona per tu. No és bona. Sí. Tot això. Podríem estar, jo crec, tot el dia, parlant tot el dia, però ho haurem d'anar deixant. Moltes gràcies. Bàsicament, ja ho has dit tu, el confort no és un luxe, és una necessitat, i l'habitatge és salut, ho vam parlar al capítol anterior, jo crec que anirà sortint cada mes aquí que habitatge és salut, no? Que tenim molta feina a edificar, però també tenim molta feina a rehabilitar i que aquesta rehabilitació sigui sostenible en el temps i que la capacitació de les persones en els usos i manteniments de les llars és bàsica, no? Doncs ho deixem aquí. Moltes gràcies a les dues per haver vingut avui aquí. Gràcies també a l'Airaire, que ens ha parlat des de Bilbo, i sobretot també gràcies a totes les persones que ens escolteu. Us esperem en el proper capítol, que parlarem d'un tema també molt important, que és joves i habitatge. O sigui que moltes gràcies i fins la propera. Gràcies. Moltes gràcies. Adéu. Has escoltat Converses al Replà de l'Escala, el podcast de les fundacions Habitatge Social i Habitat 3.